Hola, faig aquest vídeo ara a la tarda, que és l'hora que es pot sortir, amb això del confinament, del Covid-19, i he estat tota la tarda fent visites i volia compartir la sensació que m'ha quedat que important és sentir-se compresa, no? Sentir-se comprès. És com que tantes vegades tantes persones se senten incompreses i no troben el camí, no? per comunicar-se d'una manera que llavors puguin sentir aquesta unió, no? Aquesta humanitat compartida, que tan important és, que tanta salut ens dona, i que quan no la tenim, aquesta sensació de separació i de distància, no? Amb les altres persones, crec que fa tan mal, no? I m'adono que agraïda estic de la feina que tinc, de poder acompanyar persones a conèixer realment el món, no? D'aquesta persona. Cada persona és única i m'agrada quan tinc aquesta sensació de dir «Uau, he pogut descobrir el món d'aquesta persona», no? I en aquest camí de descobriment, no? Que l'altra persona es pugui sentir compresa és com un regal tan gran, tan gran. Que guai! I jo li explicava a aquesta persona, no? Quina gran contradicció, quina curiositat, que a la vegada totes les persones som úniques i som diferents i cadascú... Potser hi ha coses que s'assemblen aparentment, però en el fons són diferents, o es produeixen per coses diferents, i a la vegada que iguals que som tots, no? O que humans que som tots. Sí, porque la gente está yendo. Aquesta aparent contradicció de cadascú som diferents, cadascú som únics i com separats, i a la vegada que humans que som tots, que iguals que som tots, no? I poder-se connectar també amb aquest sentit d'unitat, no? D'humanitat compartida. Volia compartir aquest sentiment aquí des del bosquet, encara que hi ha circulació, però és un plaer estar aquí prop dels arbres, per fi. Gràcies.